I això és per a Gemma i per a mi un doble motiu de satisfacció. En primer lloc, per la persona que la pronuncia, i en segon, perquè va ser precisament l'any 2001, any en què Gemma i jo presidirem aquesta devotíssima i benvolguda festa, l'any en què es va encetar aquest acte. Any en què s'estrena el cant de la salutació que acabem de cantar i del qual vaig tindre la gosadia de composar tant el poema com la música. I per ser també aquell l'any en què es torna a pronunciar en acabar la processó l'acomiadament. Paraules que va declamar de memòria i de manera magistral la festereta. Però tornem al primer motiu, al protagonista d'aquesta vesprada i a la persona que en breu ens adreçarà la paraula. Vaig tindre l'oportunitat de conèixer a don Miguel fa ja més de 30 anys. El vaig tindre a la Facultat de Teologia com a professor de l'assignatura d'Història de l'Església Antiga i posteriorment va ser el meu director espiritual al seminari. La relació pròpia d'un alumne amb el seu professor o amb el seu director espiritual es va transformar fa uns anys en la relació madura i afectuosa de dos coneguts i d'una família que espera tots els anys la visita estiuenca d'un capellà pròxim, metòdic i cultivat, gran mestre en el parlar, però també en l'ensenyar. Sí, don Miguel Navarro coneix Oliva, ens coneix els olivans, i no només els il·lustres, com puga ser Gregori Mayans, Gabriel Siscar, don José Climent o don Antonio Mestre, qui va ser el motiu i el principal impulsor perquè don Miguel Navarro es dedicara al món de la història. Don Miguel també coneix alguns sanroquers i va ser la persona que va pronunciar el pregó de la Setmana Santa l'any passat. És natural de Xirivella, sacerdot de la diòcesi de València, llicenciat en Teologia per la Facultat de Teologia de València i doctor en Història Eclesiàstica per la Pontifícia Universitat Gregoriana de Roma. En l'actualitat és catedràtic d'Història de l'Església i bibliotecari de la Facultat de Teologia de València en la Universitat Catòlica, de la qual va ser vicedegà i director de publicacions i on ensenya Història de l'Església i Història de la Teologia. També ha sigut director de l'Institut Superior de Ciències Religioses d'esta facultat. És president de l'Acadèmia d'Història Eclesiàstica de València, soci corresponent de l'Associació Científica Italiana Roma nel Rinascimento i membre de l'Institut Internacional d'Estudis Borgians. Forma part del Consell Assessor de la Càtedra de Teologia de la Caritat Sant Tomàs de Villanueva de la Universitat Catòlica i de la Vicaria per a la Cultura. De 2011 a 2015 va ser acadèmic de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Fora del camp acadèmic, és col·legial perpetu del Real Col·legi Seminari de Corpus Christi de València, el Patriarca, del qual va ser rector, així com delegat episcopal per al diaconat permanent en l'Arxidiòcesi de València. És capellà magistral del Sobirà Orde de Malta a València, conciliari de l'Associació Catòlica de Propagandistes i també de la Sèquia Real del Xúquer. Ha centrat la major part de la seva investigació històrica en l'estudi de la família Borja i en concret d'Alfons de Borja, el papa Calix III, al qual va dedicar la seva tesi doctoral, que va obtindre la màxima qualificació i la medalla de la Pontifícia Universitat Gregoriana. Té més d'un centenar de publicacions sobre temes relatius a la família Borja i ha participat com a ponent en nombrosos congressos internacionals sobre aquest tema. És estudiós també d'assumptes relacionats amb la història eclesiàstica de València i ha parat atenció en les seues publicacions a les figures de Sant Vicent Màrtir i de Sant Vicent Ferrer, així com a les relíquies de la Catedral de València, especialment al Sant Calze. Recentment, com llegíem fa ben poc en premsa, ha estat nomenat per la Delegació d'Acció Cultural, Patrimoni i Recursos Culturals de l'Ajuntament de València coordinador del projecte museogràfic del futur Centre d'Interpretació sobre la Venerada Copa.
Estudiós de l'espiritualitat valenciana dels segles del XV al XVII i a sínodes diocesans, també ha parat atenció a l'espiritualitat femenina valenciana a través de l'estudi de l'obra de Sor Isabel de Villena i de la beata Margarita Agulló, tot i que un altre dels seus interessos d'investigació ha sigut la figura del patriarca Sant Joan de Ribera, fundador del Real Col·legi Seminari de Corpus Christi, del qui ha estudiat la seva faceta com a investigador de la Bíblia i home de cultura a través de l'anàlisi de la seva important biblioteca, així com la seva activitat reformadora de l'Església Valenciana i l'espiritualitat per ell promoguda, i qui va regalar a aquesta parròquia la nostra estimada imatge. Don Miguel coneix aquest poble, Don Miguel coneix aquesta parròquia, Don Miguel coneix la nostra capella, la nostra festa, el sant arquebisbe que la va fer possible, Joan de Ribera, però sobretot a qui és el protagonista indiscutible i motiu de la nostra novena Fe i Festa Gran, el Crist de Sant Roc, veritable fill de Déu fet home. Amb tots vostès, Don Miguel Navarro Sorní, autor de la Crida de les Festes del Crist 2024. La presentació ha sigut excessiva. Gràcies al bon amic Toni i també a la seva família per l'acollida. Molt reverent, senyor rector d'esta parròquia, estimat don Javier, que va ser alumne meu, també. Regidor de festes i membres de la corporació municipal, presidents i presidentes d'estos 50 anys de fe i de festa, devots del Santíssim Crist de Sant Roc, bona gent no viva. Una crida, com el seu nom indica, és el que en castellà diguem una llamada, un crit, una convocatòria. Una crida, en aquest cas, a celebrar les festes del Santíssim Crist de Sant Roc, de manera especial en aquest any en què se celebra el 50enari de la festa i de la fe que esta festa manifesta. Precisament per això necessitem que se'ns cride a celebrar les festes amb el seu verdader sentit de fe cristiana, ja que inevitablement correm el risc d'oblidar-lo i així limitar-nos a celebrar les festes per pura tradició, però sense ànima, sense viure el seu verdader significat cristià. És un risc real, possible, no una quimera. Mireu, en l'argot popular hi ha una paraula que expressa perfectament una de les característiques més destacades de la cultura actual. És la paraula anglesa light, lleuger. Avui ho volem tot lleuger. El menjar, la beguda, el tabac, la música, el treball. Hi ha en el nostre món, especialment de la joventut, però no només la joventut, també la gent major, un rebuig de tot el que significa esforç, compromís, tenacitat, perseverança, en suma, un rebuig de tot allò que costa. Es busca lo fàcil, el que s'aconsegueix immediatament, el que satisfà de seguida, a l'instant, i no el que és correcte, el que és verdader, el que és just, el que és bo. Doncs bé, eixa mentalitat ambiental lleugera, superficial, sense pes ni consistència, afecta també a la religiositat i pot fer que visquem la realitat de la fe sense profunditat, que celebrem les festes religioses exteriorment, amb molta ostentació i boato, com diuen al coll, però sense que tinguin una repercussió en la vida, sense que afecten l'assistència i la millora. Per tant, crec que el primer efecte de la crida de les festes del Crist ha de ser posar-nos en guàrdia enfront d'este període i recordar-nos el que anem a celebrar.
És, per tant, una crida a l'autenticitat cristiana de la festa, a que siga un reflex nítid de la fe. I esta fe es manifeste clarament en ella, en la festa. Per això, la crida que hem d'escoltar avui és la pregunta: com és la meva devoció al Crist de Sant Roc? I plantejar-nos-la amb sinceritat. I la devoció és només un sentiment passatger i, per tant, estèril, que es desperta en ocasió de la seva festa, però després s'esvaeix i no em compromet a res, no afecta la meva vida? O és la devoció al Crist una realitat de fe, un compromís religiós que incideix en la meva existència i la fa més semblant a la de Crist? Perquè la festa, com totes les realitats religioses, és per a la vida. I la fe no és només per a l'interior de l'església, del temple, és per a la vida. Jesús diu que hem de ser la sal i la llum del món i que el que escolta les seues paraules i no les posa en pràctica és un neci que edifica la seva casa sobre arena inestable. I això pot ocórrer. Com sabeu, el Santíssim Crist de Sant Roc va ser regalat a esta parròquia per l'arquebisbe Sant Joan de Ribera. Per tant, convé recordar allò que el Sant Patriarca pretenia aconseguir amb el regal d'aquestes imatges de Jesús crucificat a les esglésies dels llocs de moriscos que visitam, ja que això ens ajudarà a viure el verdader sentit cristià de la festa de Crist. Fem, doncs, un poc d'història. La parròquia de Sant Roc de Oliva va ser erigida canònicament com a tal per un decret del llavors arquebisbe de València, però absentista, ja que no va residir mai en la diòcesi, Herando de la Marca, l'any 1534. Per tant, estem a 10 anys de celebrar el 5è centenari de la parròquia, de l'erecció de la parròquia, i caldrà anar preparant-se per celebrar 10 anys va ser de seguida. Un decret actuat pel seu vicari general, el canonge de la catedral de València, Joan de Gais. El temple ocupava en aquell moment l'espai menut, apenas, no sé, un quadrat de 5 metres, han dit que a l'entrada de la capella del Crist, més o menys, de la mesquita que havia així, del Raval Món, i que com a conseqüència de l'edicte reial de 1525 de Carles I, l'emperador Carles V, on se declarava que era vàlid el bateig d'aquells moros que havien sigut batejats forçadament durant la Germania i se'ls obligava a professar la fe catòlica, en virtut, repetís, d'este decret. Un any després del mateix, per tant en 1526, la mesquita va ser purificada i convertida en temple cristià, dedicat a Sant Roc, un sant que s'havia convertit en molt popular en aquell temps a causa de les reiterades epidèmies de pesta, perquè era considerat protector enfront a aquesta malaltia. Durant els primers 9 anys, després de la seva transformació en lloc de culte cristià, el temple de Sant Roc va ser atès pel clergat de la parròquia de Santa Maria, a la que estava annexionat, fins que en 1534, com ja hem dit, va ser segregat de la parròquia de Santa Maria i convertit en parròquia de la llavors dita la Vila Nova d'Oliva, és a dir, l'antic Raval o barri moro d'esta ciutat, i es va nomenar primer rector al prevere Lluís Espira. Este, juntament amb el Consell Ciutadà de la Nova Vila, van formar la primera junta parroquial.
de fàbrica, que es va ocupar d'habilitar el nou temple parroquial, dotant-lo del mobiliari i ornaments necessaris per al culte, així com de la construcció de la casa reial. Ara bé, encara que hi havia moriscos conversos realment convençuts de la seva nova fe cristiana, la major part dels mateixos no ho estan i eren poc inclinats a la catequesi que se'ls impartia, entre altres coses perquè apenas entenien la llengua castellana que es feia per part dels comissaris inquisitorials encarregats de l'evangelització, que generalment eren castellans, i mantenien en secret la seva fe i costums islàmics. Els arquebisbes Jorge de Àustria i Martín Pérez d'Ayala van intentar solucionar aquest problema preocupant-se per la dotació de les parròquies erigides en llocs de moriscos i publicant unes instruccions i ordenacions per als nomenament convertits del Regne de València, va fer Jorge d'Àustria, i també un catecisme bàsic en llengua valenciana i aràbiga, va fer Martín Pérez d'Ayala. Però va ser el patriarca Joan de Ribera qui més interès va posar en aquest tema de la cristianització dels moriscos, perquè no es va contentar, com els seus antecessors, en delegar en bones mans les tasques d'evangelització dels nous convertits, sinó que ell personalment va visitar en 11 ocasions la diòcesi, predicant en molts llocs de moriscos, ordenant l'edificació de noves esglésies en els seus poblats i l'ampliació de les ja existents, augmentant l'assignació econòmica dels rectors que les regien i, fins i tot, pagant les despeses i el manteniment dels predicadors i dels rectors amb les seues pròpies rendes. I a més, fent-se càrrec de proveir a les parròquies de moriscos de tot el necessari per a la celebració del culte. Però, sobretot, el patriarca Ribera va posar molt d'interès en que les esglésies dels nous convertits estigueren presidides per una imatge de Jesús crucificat, perquè almenys conegueren per ulls, visivament, l'infinit amor del Redentor que va donar la seva vida per ells. Conegueren per els ulls el que havia mort per la seva salvació. Per aquest motiu tenia com a costum regalar imatges de Crist crucificat a les parròquies de moriscos que visitava. La intenció de Sant Joan de Ribera era que estos Cristos crucificats es convertiren en la imatge titular, o almenys la més destacada, dels temples de les parròquies morisques. Així sembla corroborar-ho les nombroses tradicions conservades fins als nostres dies sobre imatges del crucificat que en un determinat moment van ser regalades per el patriarca Ribera a diferents localitats com Alboraya, Alcalalí, Benigani, la Font d'en Carròs, València, concretament la parròquia de Santa Mònica, Vilamarxant i Oliva. Totes aquestes imatges tenen en comú el representar a Crist crucificat i normalment una major part d'ells sota l'advocació de Crist de la fe o de la salut, és a dir, la salvació. I tenen també en comú estar realitzades a finals del segle XVI i principis del XVII, justament l'època de major zel evangelitzador de Sant Joan de Ribera. Semblant-se molt, totes elles, totes aquestes imatges de Jesús crucificat, a la que ell mateix havia manat realitzar a Gaspar Giner per al seu col·legi de Corpus Christi, que actualment es troba a la parròquia de Xiva. En efecte,
Les característiques estilístiques i iconogràfiques dels Cristos regalats pel patriarca Ribera són molt semblants i són compartides també per les imatges que fins a la Guerra Civil conservaven les poblacions de Benassal, Benimaclet, Follos, Mislata, Parcent, Quatretonda, Ròtova, Vallada i Navarrés, localitats habitades també per un alt nombre de moriscos i que el patriarca Ribera va visitar en diverses ocasions i molt probablement també els va fer obsequi dels seus Cristos. I així, segons una tradició antiga i molt probable, encara que no queda constància documental del fet, sembla que durant la visita pastoral que Sant Joan de Ribera va realitzar a les parròquies d'Oliva l'any 1571, en visitar la parròquia de Sant Roc, va entregar al comte Francesc de Centelles una talla de Crist crucificat per a aquesta parròquia. De fet, l'estada del Sant Patriarca Oliva per la visita pastoral del 24 d'abril al 3 de maig de 1571 són les mateixes dates, curiosament, en què sol celebrar-se el novenari i la festa del Santíssim Crist de Sant Roc. I encara que este fet fora casual, no impedeix caure la conclusió de que esta visita pastoral de Sant Joan de Ribera i el regal de la imatge del Crist va culminar la configuració de la parròquia de Sant Roc, la demarcació de la qual abraçava el raval de l'antiga Moreria amb una població en este moment que s'aproximava ja al miler de feligresos. Davant d'aquest increment de la població, el patriarca Ribera degué indicar, com solia fer-ho en la seva visita pastoral, que s'escometera l'obra d'ampliació del temple parroquial, perquè era, sens dubte, insuficient. Ja s'havia realitzat un projecte d'ampliació en 1536, poc després de ser erigida com a parròquia, però no s'havia dut a terme per falta de diners. 10 anys després de la visita pastoral de Sant Joan de Ribera, la Junta Parroquial va començar els treballs d'ampliació del temple, que es va dur a terme per etapes. Donava la penúria de fons econòmics per a sufragar l'empresa. La veritat és que, a partir d'aquest moment, la devoció al Crist es va estendre prompte en la feligresia i per tot el món. I sabem que en 1636 ja se celebrava la seva festa, amb missa solemne, sermó, processó i festes populars animades amb focs artificials i la popular dolçaina i el tabalet, així com representació de comèdies. I així, en una nota de mà del rector Pere Alder, fervorós promotor de la devoció al Crist, que es troba en el tercer volum dels Inquilini de l'Arxiu Parroquial de Sant Roc, llegim. En valencià és escrit. A 3 de maig 1636 se començaren a celebrar les misses del Santíssim Crucifici en el seu altar, que està en la iglesia parroquial de Sant Roc a l'entrar de la dita iglesia a mà dreta, junt de la pila d'aigua beneïta. A partir d'ací, els inventaris de la parròquia deixen constància de l'increment de la devoció al Crist, manifestada en la restauració o restauracions diverses del seu altar i l'adquisició d'ornaments i objectes per al seu culte. Manifestacions de devoció que culminaren amb la construcció d'una àmplia i sumptuosa capella per al Crist, en la qual és venerat actualment en la primera meitat del segle X. Pero volvamos a nuestro tema,
quiera exponer la intención de San Juan de Ribera al regalar estos crucifijos a las parroquias de moriscos. Y que no era otra, como ya hemos dicho, que llevar a cabo una evangelización visiva, ocular, procurando que los templos de moriscos estuviesen presididos por la imagen del crucificado, o al menos que ésta se colocara en un lugar, una capilla destacada del templo, de manera que hiciera visible a los nuevos convertidos el misterio central de la fe cristiana, su núcleo en el que debían centrarse sin distraerse en otros elementos de la fe que eran periféricos. Y ese misterio central es Jesucristo como único Salvador, el Redentor del mundo a través del sacrificio de su vida en la cruz. En la mente de San Juan de Ribera, este es el objeto y el contenido primero de la fe cristiana, al que debían dar su asentimiento los moriscos. Y después de esto, ya se podía pasar a instruirlos en otros temas de la fe, como el culto a la Virgen y a los santos, la Iglesia y sus sacramentos, la moral y las normas de vida cristiana, etc. Pero Juan de Ribera quería dejar bien claro que el fundamento de la fe es en Cristo Jesús, que ésta se dirige solo a Dios por medio de Jesucristo, su Hijo, único y exclusivo mediador entre Dios y los hombres, quien a través de su sacrificio en la cruz posibilita el acceso al Padre, nos abre las puertas del cielo. Esta es la base de la fe. Creer en Cristo como Señor, nuestro Salvador, que San Juan de Ribera quería poner en el corazón, la mente y los labios de los moriscos, haciendo que les entrara por los ojos, de modo que esas imágenes de Cristo crucificado fueran un refuerzo de la catequesis nocional que estaban recibiendo. Pues bien, nosotros, cristianos del siglo XXI, tenemos que recordar y volver a poner en el centro este núcleo y esta base de nuestra fe, si es que queremos ser verdaderos cristianos y dar testimonio de aquello en lo que creemos. Dios me libre de gloriarme si no es en la cruz de nuestro Señor Jesucristo, decía San Pablo. Y afirmaba que él no quería saber ni predicar más que a Cristo, y este crucificado. Porque los cristianos creemos que la cruz, o más exactamente el crucificado, es la mayor revelación de Dios, pues es la expresión más sublime de aquello que Dios es: amor. Cristo crucificado nos revela el amor inmenso de Dios por nosotros. Un amor que no ha permitido que nos perdiéramos en el pecado lejos de Él. No se ha resignado a que el mal torciera sus planes de comunión con el hombre y lo alejase de la comunión de vida con Él, a la que lo había destinado y para la que lo había creado, sino un amor que nos redime al precio de la sangre de su Hijo, quien se abajó hasta el abismo de dolor y de muerte fruto del pecado para librarnos de él y devolvernos la condición de hijos de Dios, haciéndonos partícipes de su vida y felicidad eternas. Por eso, los hijos de Oliva y todos los cristianos, justamente con razón, hacemos fiesta en honor de Cristo crucificado. Porque gracias a Él, Dios nos conduce a nuestra plenitud, a la salvación, nos une a Él.
En Jesús crucificado se manifiesta el inmenso amor de Dios por nosotros. La cruz nos revela quién es Dios, el que nos ama hasta el extremo. ¿Y quiénes somos nosotros? Pecadores, causa de la muerte del Hijo de Dios, pero perdonados y amados. En efecto, el mensaje central del cristianismo, que resume toda la predicación y toda la obra de Jesús, se condensa en esta afirmación del apóstol San Juan: Dios es amor. Y no es casual que lo diga el apóstol San Juan, que estuvo al pie de la cruz y allí comprendió esto. Pero Dios no es un amor como lo solemos entender nosotros. Un amor hecho de emociones, de sentimientos, de afectividad, cuando no de solo instinto o sensualidad, que son sentimientos pasajeros, volubles, sino que Dios es un amor completamente desinteresado, gratuito, generoso, incondicional, que nos ama no porque espere sacar algún bien de nosotros, sino para hacernos bien. Que nos ama no porque nosotros seamos buenos, sino porque Él es bueno. Que nos ama no porque lo merezcamos, ni porque le seamos gratos, sino a pesar de la ingratitud y la infidelidad que a menudo le mostramos. Que nos ama intensa y fielmente, a pesar de que le ofendemos y le traicionamos. Pues bien, la mayor lección que nos da Cristo crucificado es enseñarnos a amar de ese modo desinteresado y radical con que Él lo hizo. A enseñarnos a amar con el amor de Dios y a vivir no desde el egoísmo, buscando únicamente nuestro propio interés, sino con la generosidad y el desprendimiento con el que vivió Él. Y nos dice que si lo hacemos, seremos felices, porque hay más alegría en dar que en recibir. Amigos, Bonaciendo Oliva, esta es la verdadera devoción al Santísimo Cristo de San Juan. Imitar el amor, la mansedumbre, la paciencia, la generosidad, el espíritu de servicio, el desinterés de quien entregó su vida en la cruz por nuestra salvación. No un insulso sentimiento de fervor, que como decía al inicio, se despierta cada año al llegar su fiesta y después se desvanece, como los fuegos artificiales, sin dejar fruto. Eso no vale nada. Y devotos así, Cristo no los quiere. Como dijo un día a los fariseos, el Señor nos repite hoy a nosotros: misericordia quiero y no sacrificios. Sí, Jesús nos quiere a nosotros. No quiere que le demos cosas, ofrendas, sino nuestro corazón, para transformarlo en un corazón amante, misericordioso, caritativo, servicial, como el suyo, en el que todos tengan cabida. Un corazón que no se cierre a las necesidades de ningún hermano. Esa es la auténtica devoción al Santísimo Cristo, vivir con sus sentimientos de bondad, de misericordia, de piedad, los que Él nos da cada día en la Eucaristía para que podamos vivir a su estilo, con su mismo amor. Porque mirad, en nosotros hay algo de bondad, sí, no vamos a negarlo, somos buenas personas. En nosotros se van de cuando en cuando algunos sentimientos de misericordia, de piedad, una cierta caridad, pero son pequeños, inconstantes, pasajeros y muy débiles. Solo el amor de Dios, como dice San Pablo a los Corintios, aguanta sin límites.
disculpas sin límites. Solo el amor de Dios, como dice San Pablo, no pasa nunca. Nuestro amor, en cambio, es fugaz, mudable, limitado. Bien que lo experimentamos cuando vemos lo que nos cuesta amar a ciertas personas o perdonar ciertas ofensas. Lo intentamos, pero no lo logramos. Por eso necesitamos que Cristo crucificado nos dé su amor, su misericordia, su perdón, su espíritu de caridad. Pues de lo contrario, como nos advierte San Pablo, no somos nada. Nada. Ya podría yo hablar las lenguas de los hombres y de los ángeles, dice el apóstol. Podría conocer todos los secretos y todo el saber. Podría tener una fe como para mover montañas e incluso repartir todas mis riquezas entre los pobres. Si no tengo amor, no soy nada. Si no tengo ese amor de Cristo crucificado. ¡Qué grande! El mundo, en cambio, nos predica hoy todo lo contrario. El mundo nos dice: si no tienes un buen empleo, si no ganas mucho dinero, si no tienes un buen coche, una moto, si no alcanzas el éxito, si no consigues prestigio y poder, no eres nada, eres un don nadie. Y eso es una mentira. Una tremenda mentira. Solo no eres nada si no tienes el amor de Dios en ti, por mucho que tengas y seas materialmente. Porque lo que da valor a nuestra persona es el amor. La capacidad de abrirnos al otro en diálogo, en acogida, en escucha, en aceptación y comprensión y perdón. Pues solo así se construye un mundo fraterno, justo, humano, más aún divino, es decir, de acuerdo con Dios. Y ese es precisamente el sentido de la muerte y resurrección de Jesucristo, de la Pascua que acabamos de celebrar. Comunicarnos el amor generoso de Dios para que viva en nosotros, para que se convierta en nuestra vida. Por eso, no es extraño que una generación como la nuestra, más preocupada por el tener que por el ser, más pendiente de las apariencias que de la realidad, más estética que ética y más centrada en lo relativo que en lo absoluto, no entienda la noción de redención e incluso la rechace. No comprenda el sacrificio de Cristo en la cruz. ¿De qué tengo que ser redimido? Piensa altanero el hombre de hoy, y puede que algunos de los que estáis aquí presentes. De nada. Si estoy perfectamente como estoy y como soy, no necesito ningún redentor. Tengo todo lo que me apetece, no me falta de nada. Hago lo que quiero, me lo paso bien. Pues mirad, necesitamos precisamente que se nos redima de esas actitudes de egoísmo, de orgullo, de vanidad, de individualismo e insolidaridad que echan a perder la vida y el mundo. Y si alguno dijera: oye, que viviendo así no hago mal a nadie, pues sepa que en la vida no estamos solo para no hacer el mal, por supuesto, faltaría más, sino para hacer el bien. Por tanto, no basta que tu estilo de vida no perjudique a nadie. Tienes que preguntarte si hace bien a alguien. Viviendo como vivo, ¿soy de provecho? ¿Hago el bien a alguien? ¿Mejoro el mundo? ¿Colaboro a la felicidad y realización de todos? ¿O solo a mía propia? Sí, hermanos, necesitamos un Redentor que nos libere de nuestra vanidad constitutiva, de nuestro incorregible egocentrismo, de nuestra innata tendencia al orgullo y a la soberbia. Necesitamos un Redentor
que nos enseñe el verdadero sentido de la vida y nos lo comunique, que nos ayude a ser hermanos, a amar, a perdonar, porque nosotros solos, por nuestras fuerzas, no podemos. Pues bien, acaba. Celebrar al Santísimo Cristo de Sant Roc significa confesar, creer que Cristo crucificado es ese Redentor, ese Salvador que necesitamos. Y que el sentido, el fin, la meta de la vida está en el amor que Él nos ha manifestado en la cruz y que nos da en la Eucaristía, que es la actualización de la misma. Esto es lo que San Juan de Ribera quiso evidenciar y que comprendieran quienes vieran la imagen del Cristo crucificado que regaló a la parroquia de Sant Roc de Oliva. Y es lo que nosotros debemos recordar y vivir hoy. Y esta crida es una humilde llamada a ello, a dirigir nuestra mirada a Cristo para decirle, como se canta en sus gozos: pues por mí crucificado os veo en ese madero, sanad, Cristo verdadero, mi dolencia y mi pecado. Muchas gracias por vuestra atención. Festes, que acaba d'eixir i estan repartint-lo ara, i el disfrutarà perquè és tota la història de la parròquia d'Oliva en aquests 50 anys, on totes les juntes han triat un article que parla sobre un aspecte molt atractiu. Ara li entreguem. No me cap un llibre més a la biblioteca, però bueno, faré un lloquet, llevaré algú, però... Moltíssimes gràcies. Què ha fet allà?